Christ, que ganes tenim de veure la nostra mestra! I per fi, fa uns dies, ens vam poder retrobar. Va ser un poc estrany, perquè ara diuen que som una bombolla com les de sabó. I no podem compartir cap llapis de colors ni plastilina. Ens costa un poc no tocar-nos, però ens estem esforçant molt. Volem seguir anant al col·le i veure'ns, encara que tinguin que portar mascareta. Per això cal que totes les famílies del col·le també s'esforcen un poquet com nosaltres. És fàcil! Cal deixar-nos a 2 metres de la porta, perquè la mestra ja ve a recollir-nos i sempre esperant-se en fila, com dins del col·le, respectant la separació marcada a la vorera. També és més segur per a totes si anem caminant o amb bici al col·le, i més saludable. Ajuda'ns a tornar al col·le segures.